Festes populars com el Carnaval o les barraques de festa major, festivals de música, platges i zones concretes de l'espai públic de Roses seran més segurs gràcies al nou protocol contra violències sexuals als espais d'oci que ha elaborat l'Ajuntament de Roses i que ha presentat aquest migdia el CAR Jove. Aquest ha estat treballat de forma transversal per diferents àrees del consistori al llarg de 2020 i estableix 4 accions a implementar per construir i promoure un oci en perspectiva de gènere, organitzant esdeveniments i ordenant espais que evitin les opressions que pateixen dones i persones LGTBI d'una manera integral i integradora. El nostre compromís és ferm i desenvoluparem tots els mecanismes necessaris per tal de donar resposta a un problema que és totalment social. Res justifica una agressió, res. Per això mateix, la nostra voluntat és garantir espais d'ocis segurs, lliures de violència masclistes, d'agressions sexuals, perquè tothom té el mateix dret de gaudir de les nostres festivitats, amb respecte, seguretat i plena llibertat. Per a la seva redacció s'ha comptat amb les experiències i opinions de la pròpia ciutadania a través d'enquestes i entrevistes personals on s'ha detectat que el 77% de les persones consultades han viscut en els darrers 5 anys algun tipus d'agressió sexual en algun dels espais d'oci del municipi. Perquè això no es repeteixi, el nou protocol estableix un seguit d'actuacions a implementar repartides en 4 línies d'actuació. A la primera hi trobem campanyes de sensibilització ciutadana contra les violències sexuals o l'augment de formacions específiques entre els joves a través dels centres educatius. La segona preveu realitzar formacions al personal tècnic i polític i establir una bona coordinació entre els cossos i agents implicats per oferir una resposta ràpida i eficaç quan es donin aquestes situacions. La tercera línia d'actuació proposa l'establiment de persones referents en els serveis d'urgències del municipi, la creació d'un polila permanent, així com la creació de taules de treball i de seguiment del pla. I l'última hi destaca la senyalització i difusió dels serveis presents a les festes populars, la planificació en perspectiva de gènere dels espais físics de barraques i carnaval, així com incloure la perspectiva de gènere en les programacions culturals i lúdiques. En el nostre dia a dia no hi ha micromasclismes, tots són masclismes i per tant hem de saber identificar i saber combatre. Per tant, felicitar-vos en aquesta tasca de disseny del protocol perquè ens avança una miqueta més en aquest futur sense violències masclistes on podem les dones viure lliurement. El protocol ha estat realitzat gràcies al programa d'assessorament a ens locals o comarcals per a l'elaboració i implementació de protocols per a l'abordatge de les violències sexuals en espais públics d'oci impulsat per l'Agència Catalana de la Joventut. L'objectiu final és aconseguir uns espais d'oci segurs per a totes les persones on es garanteixin els seus drets com a ciutadans. Hem de donar perspectiva de seguretat, que en tot el que fa referència a l'oci nocturn, que en tot el que fa referència a l'imaginari de tots els nostres ciutadans i ciutadanes respecte a l'oci nocturn, ja es doni per sobreentès que són espais segurs i que per tant els pugui gaudir, pugui planificar, pugui sentir-los seus com a espais plenament segurs i amb la plena certesa que l'Ajuntament s'ha preocupat de tots aquests aspectes. El nou protocol, que va ser aprovat en el ple ordinari del passat 30 de març amb els vots favorables de tots els regidors de la corporació, finalitza amb l'establiment del circuit d'actuació en cas d'agressió sexual en espais d'oci de la població, tant per part de les víctimes o testimonis com per part dels professionals que reben l'avís de la mateixa, així com les pautes per tractar víctimes i agressors.